Una altra funció que tenim que és, és divertida, interessant, és la funció arrodoneix. La funció arrodoneix, sabem que quan tenim un número tenim aquests botonets que ja funcionen perfectament, però si voleu tenim la funció arrodoneix, que en castellà es diu redondear. Insertaria la funció. Llavors, insertaria la funció d'aquest d'aquí, l'arrodoneix, el redondear, per exemple, permet 2 paràmetres, i només que 2. La funció suma, la funció promig, la funció max, la funció min, tenen un nombre variable de paràmetres. La funció redondear necessita 2. Primer de tot, un número, que en aquest cas és la casella F4, i el nombre de decimals que hi volem que apareguin aquí. Per exemple, 0 decimals. Llavors posaria 96. Si això d'aquí ho arrosseguem cap aquí baix, de manera que s'arrosseguen totes les caselles, doncs el 27,5 arrodoneix a 28. D'acord? Ara bé, l'arrodoneix aquest és molt divertit, perquè tu pots posar, evidentment, si li poses un decimal, li poses un 1 o li poses un 2, li poses un 3, doncs arrodoneix a 1, a 2 o a 3 decimals. Però això és molt divertit perquè si li poses menys un decimal, doncs t'arrodoneix a la desena. En lloc d'arrodonir cap a la part sencera, t'arrodoneix a la desena. Per exemple, anem a fer-ho així. I en aquest cas, fixeu-vos que t'arrodoneix al 96, t'arrodoneix a 100. No és el 96,4 que t'arrodoneix a 96 en aquest cas. No. És el 96 que t'arrodoneix a 100. D'acord? Si això ho fem així, fins baix, ens veurem que el 27 l'arrodoneix a 30, el 96 també l'arrodoneix a 100, el 299 te l'arrodoneix a 300, d'acord? I així ho tindríem. Això és la funció arrodoneix, que està bé. Molt bé. Per últim, anem a veure una altra funció que no és la arrodoneix, és la funció truncar. La funció truncar el que fa és despreciar tots els decimals que nosaltres li diguem. Per exemple, jo faria així, anem a tancar aquesta, això, vindria cap aquí, més funcions, busco truncar, llavors necessites un número i un número de decimals, o sigui, un número per truncar i un número de decimals. Molt bé, per truncar necessitaria, per exemple, aquest número, igualment, i llavors aquí el que faria seria truncar a 0 decimals. Quan trunques, fixeu-vos el que passa. Deixeu-me arrossegar cap aquí baix i deixeu-me aquesta, en lloc de posar-la a menys 1, la posarem a 0, normal, i anem a arrossegar-ho fins baix. Fixeu-vos la diferència. Per exemple, aquesta última, que es veu molt clar, 7198,6. Si l'arrodoneixes és 71,99. Si trunques, estàs despreciant els decimals, perquè hem truncat a 0 decimals, llavors surt el 7198. No arrodoneix, sinó que trunca. Molt bé, doncs això és tot de moment. Ens veiem per aquí, ens veiem a classe o ens veiem allà on coincidim, d'acord? Vinga, fins a la propera!